Soc el Marc Hervàs, responsable de sostenibilitat a MB92 Group. Som un grup de drassanes que es dedica a la reparació i recondicionament de iots de gran eslora i des del 2020 que vam crear el Departament de Sostenibilitat hem posat molts esforços en aquesta temàtica, creant diversos projectes també d'innovació. Una de les feines més freqüents que realitzem és el pintat de les embarcacions. Per realitzar aquestes feines s'ha de construir un andami al voltant de l'embarcació i aquest andami a la seva vegada s'ha de cobrir amb un plàstic per evitar que les partícules de pintura vagin a l'atmosfera i així les puguem canalitzar per unes rentadores de gasos que puguin, purificar l'aire. Hem buscat diversos materials alternatius per fer el procés més sostenible, però no ha sigut possible. Ens ha portat al punt de buscar recircular aquests plàstics. El projecte comença amb una etapa de reducció. Nosaltres el plàstic el triturem, compactem i el netegem, obtenim un subproducte i aquest subproducte és possible que en el futur el puguem convertir en pèl·lets de plàstic. Al final l'objectiu que volem és que tot aquest subproducte o aquests pèl·lets tinguin una sortida de la que nosaltres puguem tenir traçabilitat i puguem estar en contacte amb l'empresa que els emporta per veure quina segona vida tenen. En aquest cas seria bidireccional, nosaltres ens beneficiaríem en el sentit de que ja no hauríem de tractar tots aquests plàstics com un residu i tindríem millor traçabilitat i li trobaríem una millor sortida. Per altra part, l'empresa que els pugui absorbir tindrà una matèria primera o un subproducte en el qual ells podran realitzar la seva activitat. En aquest sentit no tenim restriccions. El que volem és tenir un bon final, un bon destí per a aquest plàstic i no ens importa quin sector sigui, o sigui que en aquest sentit no tenim restriccions, estem oberts a veure quines són les possibilitats.